altre que hem d'anar-hi sí o sí. Màxim Gorta, com estàs? El dia que vulguis. El dia que a Bunyol. Ell és un enamorat, confés, de les llibreries boniques i, a més, ha complert el somni de tenir-ne una. És la llibreria de Doña Leo. Doña Leo és la gossa, eh? Ja, ja ho sé. Jo vull que ens ho expliquis tot. És que molta gent ve i diu, esta mare? Dic, no, ma mare és Clara. La gossa és Doña Leo. I per què li vas posar? Perquè és un refugi. Perquè jo sempre he tingut gossos que són del carrer i una llibreria per a mi és un refugi. On... La meva és molt menudeta, és xicoteta, mira-la. Sí, sí, és esta, la llibreria. I per a mi, jo dic que com Leo és també de llegir, jo Leo, la gossa l'he posat el nom com a refugi, perquè la llibreria jo crec que ha de ser un refugi. Per a la gent, per al poble, als veïns... La quantitat de gent de Catalunya que ve, eh? Això és molt fort, però això... Al poble, a Bunyol, eh? Que no és de pas a cap lloc. I d'on vens? De Reus, dic, de Reus. I per què, no? Doncs perquè et coneixen. Perquè una llibreria ha de tindre, ho contava molt bé la Sabateria, m'encanta el nom, per cert, ha de tindre un relat, és una història, no només és un supermercat de llibres il·luminats i bé, de llum, no, has de tindre la caliu i trobar allò que tu estàs buscant, una història, i ha d'oferir també una història. La meva era un forn antic, on es va quedar el sant ahir amagat a la guerra. I això ja té una història, ja has de... Ja explica després que tindràs llibres de tots. Estarà Moby Dick, el que siga. Però també el lloc on tu estàs, el trobes a gust, és una llar, no? És que hi ha llibreries catedral, no? Aquestes que et fan una mica... t'expulsen una mica, no? Que és un consum, perdó, però dius ahir... Sí, sí, sí. El nostre enyoradíssim editor, Jaume Vallcorba, deia que ell editava llibres que la gent encara no sabia que havia de llegir. Això es pot aplicar una mica als llibreters. Hi ha llibreteries on tu vas a comerciar, hi ha llibreteries on hi ha un llibreter que sap quin llibre. M'encanta, a mi m'encanta la llibreria, està com a llibreter per la vesprada. Estic jo a la llibreria. Estàs tu, perquè ara explicarem això. De matí treballo i per la vesprada estic treballant, però com a anfitrió, no? I m'encanta que algú arribi demanant també a Gran Maxwell i acabi en Magrid Jusenar. O sigui que... Fas de guia? Quanta gent viu a Bunyol? 9.000. 9.000. Està bé. Està bé, està bé. Però no ha tingut mai llibreria. Què dius? Sí, i tota la història. I això que és un poble que ha fabricat el paper per a tota Espanya. Enviaven el paper del riu, n'hi ha uns 7 o 8 papereres. Papereres. Sí, papereres, i té una història paperera important, però llibreria no ha tingut. I jo dic, mira, li pego la volta i faig una llibreria. Dic, qui millor, no? Per a que jo, que soc veí i he viscut tota la vida ahir... Ara. Li agraden els llibres, li agrada llegir-los i li agrada escriure'ls. Aquí teniu en Màxim presentant París despertava tarda, la seva última novel·la, la desena? Sí, sí, la desena. Ja és tota una vida d'escriptor. Ja és tota una vida. Jo en esta he disfrutat una barbaritat construint aquesta història d'amor en la locura dels anys 20. He disfrutat moltíssim en París despertava tarda. I a més, per això la llibreria t'has adonat que és una mica francesa a la façana? Suposo que té aquest punt que dius, ai, jo vull entrar ahir perquè travessa una porta. Obrir un llibre és travessar un món, és una porta. Explica'ns el món on ens porta París despertava tarda. És entrar en 1924, fa exactament ara 100 anys, Jocs Olímpics al París, del Baron de Coubertin, i una dona que ha sigut model per a Modigliani, per a Quisling, la Quiqui de Montparnasse, la gran estrella del París, les dues amigues, i ha de superar un amor. Ha de superar un amor que s'ha trencat i comença intentant oblidar com París queda oblidar també la guerra, la primera gran guerra. I tant la ciutat com la dona han d'intentar fer aquesta metamorfosi i alliberar-se del dol, de no penedir-se més, i entrar en un París que està lluminós, llibertat... Hi ha algun vincle... Hi ha alguna cosa teva en aquesta protagonista? Perquè té un vincle fort amb la mare. Crec que tu també... Sí, però ella es considera una mala filla. Jo soc un fill que, mira, posen una escultura, eh? A més... Bueno, escolta'm, cadascú... No, vull dir que estic cuidant-la i per això... Però la protagonista té... Ha sigut mala filla. I està la frustració de la maternitat, també, al llarg de tota la novel·la. D'aquestes dones dels anys 20, que van ser abusades pels pintors, tractades com a putes, i que eren dona anònima al museu. No, dona anònima no, és Agnes.
Ja. De Samantha. Aquestes aquelles dones pintades. No és dona anònima, té un nom i la meva es diu Alice. Són aquestes dones que van utilitzar i que estaven pel carrer, la Gran Chaumière, que tots els dilluns teníem un mercat de la carn, era un mercat de models, i havien d'anar a oferir-se. A oferir-se, com el Salustiano. A oferir-se per a protagonitzar un quadre, una escultura, i jo he triat, i això és el vitrall del Sacré-Cœur, això que estava a pantalla, sí, que són dos valencianes que n'hi ha a l'àbside de la basílica. Què dius? Sí, n'hi ha dos valencianes vestides de falleres, que diu la gent de manera així popular, i això va ser com l'epifania de la novel·la. Diu que fan dos valencianes al Sacré-Cœur. És boníssim. I ahir ha construït tota aquesta història. Està molt bé. Tu deies, estic fent de fill, que estàs cuidant a la mare, vas fer també una aposta per anar a viure... Tornar al poble. Per anar a viure. Està molt bé, sí. Vas dir ser a Madrid, va coincidir en la pandèmia, en el càncer de la mare, trencar maluc, i són les conseqüències d'una edat de 86 anys. I jo, com no tinc germans, cadascú tria com gestionar la vida familiar. Respecte molt la residència, i tant que sí, mon pare va estar... Però ma mare preferia cuidar-la i tornar al poble, muntar la llibreria, estar ahir, tornar als amics del poble, estar a 15 minuts de València, o sigui, no hi ha problemes, no estàs aïllat, no estàs en les urdes, no. València, Bunyol, Bunyol, València, i lluny de Madrid, i molt... No, a Madrid no el trobo a faltar gens, ni mica. És que Madrid crema... Tu no també has viscut, Samantha, a Madrid? Tu l'has viscut com jo, l'han cremat, no? Clar, es crema. Madrid... Crema. Jo vaig ser molt feliç, no vaig acabar cremada, de Madrid. No que acabis cremat, però que és com una etapa... Aviam, ara ja ho dic aquí, a mi no hi he viscut. Però sí que quan parles amb tothom et diu, home, està molt bé... Ja l'he gastat. Ja està. Ja està el bitllet, no me quedes. Van ser uns anys, molts anys cremar aquells anys. Com anys 20, no? Sí, no? 10 anys intensos i de bogeria. I ja està, jo he gastat ja el tiquet de bitllets. Potser massa. No, hem disfrutat molt, no? Sí, és aquesta... Bueno, és de fer vida fora de casa, no? Sí, però al poble estic ara molt bé, jo ho reivindic, estic molt bé. I a més, des de la llibreria, és un pulmó de cultura per un poble. És el lloc de... Un motiu d'orgull, no? Punt de trobada. Em sembla, no?, que has d'estar molt feliç d'haver-ho aconseguit, de tirar endavant això. És que transforma un poble, una llibreria. Però ho ha transformat. Gent que passava i dia, i per què no has muntat una pescateria? Alguna cosa més útil, en dia, moltes dones que passaven i homes pel carrer. No seria millor un altre negoci? Ai, Max... I dic, acabaràs entrant. Home, i un motiu d'orgull. Acabaràs entrant i entren. Perquè també és un motiu d'orgull per un poble que és molt conegut per la tomatina, però... I ara per una llibreria. I ara per una llibreria. No un restaurant, no un balneari, sinó una llibreria de 25 metres quadrats. I veus que arriba gent de tot el país. És que aconsegueixes portar escriptors famosos, també. I escriptors, la Irene Vallejo et va inaugurar. És que els llibreters sou activistes culturals. Hi ha llibreters que valen molt més que una conselleria de cultura. Programeu, feu seminaris... Telefones i dius... La Gisela Pou l'altre dia, en el de Sant Jordi anterior... Ai, puc anar? M'encantaria. Dic, i tant que sí. Telefones, quedes, prepares l'aparador. Estic disfrutant-lo tant. Continuen llegint més les dones que els homes? Sí, però per descomptat. No hi ha un club de lectura d'homes. No n'hi ha. Ni un. Si algú que telefoni ara, eh? Però que no hi ha... O un club de lectura, però sempre són dones, i dos, tres. I qui gestiona la lectura i la cultura són les dones. Totalment. La que regala un llibre és la dona. La que recomana, la que aconsella, la que diu m'ha encantat. Que bo. Les prescriptores, en canvi... La prescriptora és... I el cine, has vist una... Continua posant-se el relat dels homes per davant dels de les dones en tots els àmbits de la cultura. Amb el teatre passa exactament igual. Tu has vist una cua d'homes en el cinema? No, i el teatre igual. I si van, et diuen, jo què sé, això ho han organitzat les dones... Oh, recomienda-le este. Com aquesta cosa desmenjada no va amb mi. Recomienda-le esta novel·la para ellas. No, si és para ella. Sí, una vergonya. Què deu ser, no? No sé, jo crec que...
serà més intel·ligent. La cultura al final connecta amb una part potser més espiritual, menys... Sempre s'ha considerat perquè s'ha denostat la cultura, perquè es continua ocupant les pàgines més rellevants dels diaris, perquè es considera una matèria de segona. No genera diners. Sí que genera. La indústria cultural, déu-n'hi-do, la indústria del llibre, sense anar més lluny, el potent que és a Catalunya, per exemple. Però falta reconèixer la importància del món de la cultura en la formació, en la formació de criteri... De fet, morirem tots i el que queda què és? Tots els quadres estos que estàvem veient abans, la gastronomia, la cançó, la roba... El que queda és la cultura. El que es manté és la cultura, ja està. Les històries també les expliquen les dones. Els contes comencen explicant... Un home explicant un conte sempre és una persona que té serioses dificultats. Té alguna cosa. Sospitós. Màxim, el teu pas per la política va ser breu. Ho enyores? Però molt recordat, eh? Molt recordat. Una cosa. Home, ets l'exministre més famós d'Espanya. Segurament. La gent m'ho recorda molt, però... Bueno, van de passar els anys. Però... No, però jo ho recordo, és una... Mai en la vida 7 dies m'han durat tant. Sabina diria 7 dies i 500 noches, no? Tu te'n rius d'això, no? Sí, absolutament. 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 I puc fer una mirada de dron, no? O de ser ell, de mirar i puc mirar què va passar, com jo estava, com em trobava, com es va mirar l'escena, l'escenari, com semblava molta gent d'exòtic... Puc entendre-ho tot. I molta gent amb moltes ganes també de fer soroll i de provocar una lesió en aquell moment, en aquell govern. En un moment en què tot havia canviat, és la primera vegada que una moció de censura ho canvia tot. Qui era el personatge més dèbil, més cridaner? Jo, hola. Hola. Hola, hola. Hola, París despertava tarde amb la llibreria de Doña Leo. Bunyol, escolta, és un plaer que hagis vingut a venir. Tenia moltes ganes, perquè vaig parlar moltes vegades. Sí, ho teníem molt pendent, ho teníem molt pendent. Però ja està, ara la següent a la llibreria. Jo aquesta llibreria l'he de veure. Ja anirem, i tant. Ja haurem d'anar. Us agradarà. Ja anirem perquè parlem molt dels països catalans i que tots som germans, però ens costa baixar. Ens costa baixar cap allà. Sí, això és com el de Sevilla. Molt de cartell, però després has de fer processó, eh? Ara. Has de fer processó. Totalment. Màxim, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt i molt bé.